Nosaltres ara canviem radicalment de tema, estem en el tram final del programa i el que fem, ara us volíem presentar una persona que és en Jordi Sicres, que és pagès, que és d'aquí de Tiana, que aquest any es farà un fart de recollir calçots, que és evidentment el producte estrella ara mateix d'aquesta temporada, però nosaltres l'hem anat a veure no només en els seus camps, sinó també en el seu restaurant, el restaurant d'aquí de Tiana. I el que ens ha fet, li han dit, escolta, un plat de temporada. Doncs ens han presentat, ells ens han presentat aquests pèsols de la catalana. Avui anem a fer un plat de temporada, que són els pèsols del Maresme a la catalana. Necessitem oli d'oliva, ceba tendra, alls tendres, la cansalada, la botifarra negra, menta fresca i vi ranci i la sal. Començarem posant a l'oli. Cuixarem la cansalada. No cal que enrosseixi, eh? Cuixadeta. Quan la cansalada ja estigui rosseta, hi posarem la ceba. L'all tendre. Donarem una volta i ho deixarem cuixar tot. Això és que va de cuixar un palet més. Acabem de pelar els pèsols. Que ja els tenim gairebé tots pelats. Com veieu, apartarem els més grossos perquè en la cocció no ens quedessin els més grossos crusos i els altres desfets. Bueno, com que ja els tenim pelats, ja tenim les pells dels altres, ja els podem posar a la cassola. Posem a la cassola. Hi donem unes voltetes. Aquí tot. Posem la sal. Una volteta més i per últim hi posem les branquetes de la menta fresca, la botifarra negra tallada, i un raig de vi ranci. Remenem tot ben remenat. I ho taparem amb un paper de plata pel fet que no se'ns escapi gens el vapor i la tapa a sobre. A mitja cocció li donarem unes voltetes, tornarem a tapar i té que coure més o menys uns 20 minuts. Bé, ja tenim el plat acabat, ara ens disposarem a emplatar-ho. Aquests pèsols, perquè són molt tendres, són de la primera collita, però quan són una mica més d'usos, si cal, s'hi pot posar una miqueta d'aigua. Aquests no cal perquè ja amb l'aigua que deixen anar ja estan prou bé. Posarem la botifarra negra a sobre perquè es vegi. Posarem dos tallets. I per acabar el plat, adornarem amb un brot de menta. I ja tenim el plat acabat.